L'espectacle basa d'un personatge poc humà, diguéssim, que es dedica a guardar moments, que tots els moments que viu, que comparteix, els guarda, els envasa i els emmagatzema, a la seva manera. I tots aquests moments que guarda ho fa sempre abans de que arribin al seu final, perquè té por als finals, diguéssim, o no vol... No li agraden gens. No li agrada acceptar que les coses s'acabin. I llavors, just abans que aquells moments s'acabin, els guarda. El personatge del Guillem és molt cap a dintre, diguéssim, és un personatge molt afectat, molt... Que tapa els sentiments, per exemple, perquè no surti cap sentiment cap a fora, per no prendre mal. I doncs l'altre, que li diem, que és l'altre personatge, doncs és un personatge completament al contrari, que és tot emoció, diguéssim, no? Gairebé no es guarda res, és un llibre obert en el bon sentit i en el mal sentit de la paraula, diguéssim, no? Aleshores és aquest contrapunt el que vam buscar. I bàsicament és teatre visual, amb poc text, amb molt poc text. Volíem fer l'espectacle que el text no fos gens important per emocionar-se, per riure o per entendre la història. Hi ha tota una història amb un nus, amb un desenllaç, però volíem fer-ho amb el mínim de text possible, perquè és un repte que sempre he volgut intentar amb tots els espectacles, que a través de diferents recursos teatrals, el gest, l'humor, els titelles i recursos de teatre visual, puguem fer que la gent viatgi, s'emocioni i passi per tot el viatge que volem.